El 24 de juny de 1981, 100.000 persones omplen el Camp Nou per dir «Som una nació». Hi són presents entitats, associacions i la majoria de partits polítics catalans que han estat convocats per la Crida a la Solidaritat, un moviment que havia nascut només 3 mesos abans. El dijous 12 de març de 1981, 17 dies després de l'intent de cop d'estat del 23F, el Diario 16 publica un manifest polèmic. El text denuncia una suposada exclusió de la llengua castellana a Catalunya. És el conegut com a Manifiesto dels 2.300, on al capdavant hi apareixen les firmes de Federico Jiménez Los Santos o Amando de Miguel. Cataluña es grande porque, entre otras cosas, tiene un idioma de comunicación que es el castellano, igual que Irlanda. Irlanda tiene el gaélico y el inglés, pero no se le ocurrió a los irlandeses, después de la independencia, quedarse con el gaélico. Los irlandeses se quedaron con el inglés y el gaélico, y el inglés precisamente para la parte pública. Y en Cataluña se adoptó otra política que nos parecía, digamos, pues nefasta, mala para Catalunya. Els dies següents, els diaris del país recullen les reaccions al manifiesto. El 17 de març apareix al diari Avui un contramanifest redactat pel Ciemen, una entitat que des de finals del franquisme treballa en defensa de les minories nacionals. El document es titula Crida a la solidaritat per la defensa de la llengua, la cultura i la nació catalana. Té el suport de 130 personalitats i, a més de criticar el que consideren una agressió a la identitat i la cultura de Catalunya, convoca una reunió l'endemà al Paranimf de la Universitat de Barcelona. La cosa que impressionava era la multitud. La multitud i aquests nois joves que portaven el que volien fer, ni jo, que els donava el permís, tampoc no havíem pensat mai que s'omplís tant el Paranimf de la Universitat de Barcelona. Ens vam adonar de seguida que la llau de gent que treballava dintre perquè volia no solament saber una resposta per part dels intel·lectuals, sinó quines propostes podien fer per crear un moviment, allò que després s'ha dit un moviment de base social, cívica. I aquí va néixer la Crida. De la trobada al Paranimf en surt una declaració de 8 punts en defensa de les institucions, llengua i cultura de Catalunya. En només una setmana rep més de 10.000 signatures de suport i es converteix en la llavor d'un nou moviment, impulsat per antics membres de l'Assemblea de Catalunya, de moviments pacifistes i del Ciemen. Un moviment que inicialment preteníem que el dirigissin a les formacions polítiques i finalment varen dirigir-ho a les entitats, les associacions. Per què? Perquè com vam convocar 2 reunions després de l'acte del Paranimf, una de partits i l'altra d'entitats. El dels partits pràcticament no hi va haver ningú, formacions no parlamentàries i prou, i en canvi la reunió de les associacions doncs van ser més de 100 i escaig associacions, entitats de tot tipus, federacions, entitats potents. S'assembla una mica a lo d'ara, no? És a dir, la gent venia el de 106, després de l'Estatut i després de l'autonomia, després del 23F. Això alimenta unes certes ganes de dir, escolta, hem d'anar més enllà, hem d'anar més enllà, som una nació i omplen el Camp Nou, una cosa que era molt imprevisible, que poguessin omplir el Camp Nou. L'acte del Camp Nou és la primera gran demostració de força del moviment, que adopta el nom del manifest del Paranimf, Crida a la solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. La Crida naixia amb força i amb potència com per començar a transformar una mica el que cadascun és per separat, anar tots junts per empènyer el país. La Crida a la solidaritat ha nascut amb el suport de més de 260 entitats d'arreu dels països catalans i dels principals partits polítics, una unitat que aviat es trencarà. Aquest projecte de llei atenta realment contra les competències autonòmiques. La LOAPA per Catalunya era un desastre, significava la poca autonomia que l'Estatut ens donava, reduir-la a una descentralització administrativa sense cap significació política. Unes 300.000 persones es manifesten al centre de Barcelona en contra de la Ley Orgánica de Armonización del Proceso Autonómico, la LOAPA, una llei que limita les competències de l'Estatut de Catalunya.
A la manifestació, convocada per la Crida, s'hi sumen partits i sindicats. La Crida torna a demostrar la seva capacitat de mobilització, però també li passa factura. El Partit Socialista de Catalunya, que havia col·laborat en l'acte del Camp Nou, retira el suport implícit que havia donat al moviment. Hi va haver una autèntica campanya de demonització del PSC, gairebé com si fos autor de la LOAPA. Llavors, en aquesta situació, des del PSC s'hauria de veure la Crida d'aquell moment com a còmplice, diguem-ne, o incapaç de respondre a una campanya tan anatemitzadora del PSC com aquella, com la que estava fent Convergència en aquell moment. A la manifestació també es comença a visualitzar un cert distanciament amb Convergència i Unió. Alguna pancarta que s'havia preparat amb l'eslògan de l'autodeterminació va ser obligada a retrocedir en espai per no trencar la unitat, la fràgil unitat amb la qual aquella mobilització s'havia portat a terme. Una unitat que només havia quedat, diguéssim, esquerdada per l'absència del Partit dels Socialistes de Catalunya. La resta de formacions polítiques, Convergència, Esquerra Republicana, el SUC, hi eren i de manera molt activa. El lema de la manifestació havia de ser que no a la LOAPA i respecte total de l'Estatut del 79. Aquest era el lema. Ficar-hi a l'autodeterminació era complicar les coses. Els governs de Catalunya i del País Basc presenten recursos contra aquesta llei i un any més tard el Tribunal Constitucional acaba aturant la llei d'harmonització. A partir de l'estiu de 1982, i ja actuant com a moviment organitzat, la Crida a la Solidaritat engega diferents campanyes per fomentar l'ús social del català. El dibuix d'una persona corrent amb una senyera, que el valencià Joan Genovès va dissenyar uns anys enrere, es converteix en la marca que identifica el moviment. El moviment es comença a estendre per tot el Principat i als seus membres se'ls comença a conèixer com els cridaires. La major part de les comarques, o capitals de comarca, del Principat, es van articular assemblees. És a dir, la Crida es va anar estructurant com una realitat territorial, la qual cosa li va donar realment molta força i molta incidència. Aviat, les reivindicacions de la Crida també traspassen fronteres. Recollint l'esperit internacionalista del Ciemen, el mes d'octubre de 1982, la Crida organitza un viatge a Estrasburg amb l'objectiu d'explicar la realitat de Catalunya davant del Parlament Europeu. Serà el primer tren de les nacions. Per què no organitzem un tren que vagi per les nacions sense estar de tota Europa i anem explicant quin és el nostre cas i ens anem adherint també a aquestes altres persones, a aquestes altres entitats que estan lluitant també per les seves nacions. Els plans, però, topen amb un obstacle. Renfe denega el permís per llogar els trens. Tot i això, sense tren i per carretera, unes 350 persones acaben arribant a Estrasburg i es manifesten davant del Parlament Comunitari a favor d'una Europa de les nacions contraposada a l'Europa dels estats. Una manera de promoure l'Europa de les nacions és organitzant un gran acte de massa sota el nom de Festival de les Nacions. L'acte té com a cap de cartell el cantant grec Mikis Theodorakis, tot un símbol de la lluita democràtica que viatja acompanyat d'una coral de 100 persones. Nosaltres, efectivament, teníem la previsió que això fos un camp del Barça 2 i que suposés un altre salt endavant del procés de mobilització i de creixement de la Crida. El Barça va dir que no. Probablement perquè en aquells moments el consens amb les forces polítiques i amb els lobbies polítics del país no era el mateix que en el Som una Nació primer, que va donar naixement a la Crida. El concert finalment es trasllada a la plaça de la Monumental de Barcelona. Lluny de les 100.000 persones que van omplir el Camp Nou, aquesta vegada només es venen 8.000 entrades. Per portar Theodorakis a Catalunya, la Crida també ha hagut d'organitzar